Aquest matí s'ha presentat la programació de la 11a edició, 5a com a mostra estratègica del Festival Sismògraf 2019, que comptarà amb una quarantena de propostes que giren a l'entorn d'un tema, el present, l'ara i aquí, i que protagonitzaran multitud d'artistes majoritàriament dels 90 i on el gènere femení hi guanyarà presència. Moltes de les propostes que veureu aquest any fan com una mirada enrere per arrelar-se molt en l'ara i aquí, no? En ensenyar propostes molt innovadores però que veuen de diferents fonts anteriors a elles. Ja pot ser des de la música medieval que interpreta una cantant en l'espectacle de la Raquel Gualtero fins a Cucai, dansa, que els tindrem dins el cràter del Montsacopa amb la seva proposta, que sempre és molt de dansa d'arrel. I com sempre doncs, tindrem l'itinerari al parc, i aquest any una novetat, que serà l'itinerari en bicicleta. El dissabte al matí, una mica per sortir, per descobrir llocs diferents, però que a vegades ens queden una mica lluny i ens sap greu fer anar la gent per 20 minuts a veure una peça en un lloc una mica apartat del centre de la ciutat, doncs vam decidir que va, agafem les bicicletes i podem expandir-nos una mica més. Raquel Gualtero, Clàudia Mirambell, Cucai Dansa o Gwendoline Robin seran alguns dels artistes i companyies que es podran veure en diferents escenaris de la ciutat, des del Teatre Can Trinxeria, la Plaça Major, la Sala del Turín, el Parc Nou i molt més, a part dels espectacles que es duran a terme en tres municipis de la comarca, la Vall d'en Bas, les Planes d'Hostoles i la Vall de Bianya. El festival és, des de fa 5 anys, mostra estratègica, ja que s'ha convertit en un referent internacional, a més de ser un festival clau en el sector quant a les vendes. Una dada significativa és que, segons els que venien, el 2015 el 31% de les seves vendes anuals era fruit del sismògraf, però aquest 31% passa el 2017 a un 53,7%. Per tant, els que venien producte troben en el sismògraf la meitat del seu negoci anual. El Sismògraf és actualment el festival amb més pressupost de la ciutat, amb 325.000 euros provenents principalment de la Diputació de Girona i la Generalitat de Catalunya. El festival, sense cap mena de dubte, des del que té a veure amb el pressupost més important que acull la nostra ciutat al llarg de tot l'any, sense desmereixer altres festivals com Lluèrnia, com el Mot, que també tenen una repercussió molt important a fora, però el Sismògraf és el festival d'Olot. Tot a punt, doncs, per una nova edició del Sismògraf que es durà a terme a Olot del 25 al 29 d'abril.